Soc professora a la Universitat de Lleida i recercadora al Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. Com que estic de baixa encara, la part tècnica la deixaré a la meva col·laboradora, la Mercedes Ibáñez, que em sembla que està tenint... Estem tenint problemes tècnics, pot ser? Un segon. Un moment, sisplau, que sembla que la imatge s'ha quedat congelada. Ara. Ara em sembla que sí, no? Sí. No sé si està, continua estant congelat, això. No? Ai, sí, s'ha quedat com congelant, no? Sí. Sí, disculpeu, em sembla que... Ens sentiu, però la imatge està congelada, veritat? Un segon, si us plau, que trauré la càmera i tornaré a provar. Hola? Ai, es queda congelada la imatge tota l'estona. Bueno, seguirem només amb l'àudio. Un segon, si us plau, que ho consulto. Perdoneu les molèsties. Val, doncs, val, llavors, tancaré i et poses tu perquè surti almenys la teva cara congelada. Bueno, la teva cara és més bonica que la meva, però... com us comentava, de moment, mentre solucionem els problemes tècnics, si me podeu sentir, doncs seguiria. I el que faré serà deixar, com comentava, la part més tècnica d'aquesta xerrada a la meva col·laboradora Mercedes, que alguns de vosaltres ja la coneixeu i que farà una feina fantàstica. I jo el que faré serà explicar-vos una mica com hem arribat fins aquí. Fa molts anys que treballo en pastures i prats a la muntanya i altres bandes diferents, però va ser en el 2002-2003 que em van convidar a participar en un projecte europeu. Era una acció COST, que és de col·laboració entre investigadors europeus. I, a més de convidar-me, em van donar una responsabilitat que em va agafar totalment per sorpresa, que era coordinar un dels grups de treball d'aquest projecte. I el projecte era sobre el paper de les lleguminoses en els camps cultivats, és a dir, en farratges, el que serien prats cultivats o camps de farratgeres. I per mi va ser una... Bueno, des del punt de vista professional, una de les experiències més estimulants que he tingut mai a la meva vida. Perquè, bàsicament, el que vam fer va ser coordinar un experiment que es va realitzar a tres continents inicialment. A Austràlia teníem un lloc, a Nord-Amèrica, Canadà i Estats Units, en principi havíem de tenir dos llocs, al final només va funcionar el del Canadà, i a Europa anàvem des del cercle polar àrtic fins a Sardenya, de manera que teníem una quantitat molt gran d'ambients diferents i tothom adaptant les espècies típiques de la seva zona, les farratgeres més típiques, però la base de l'experiment era la mateixa. Teníem unes barreges de quatre espècies, dos de les quals eren de lleguminoses i dos eren gramínies. I dintre de cadascuna d'aquestes teníem una d'establiment ràpid i una d'establiment més lent, però més persistència. Bé, doncs això ho vam fer a molts llocs diferents, com comentava. Nosaltres vam fer un experiment a Gósol i el que vam observar, doncs es va sorprendre, d'acord? Perquè sí que s'havien fet experiments amb plantes no cultivades, de pastures i de prats d'Europa, i s'havia vist, i també hi havia alguns experiments a Nord-Amèrica, i s'havia vist que la diversitat, augmentar la diversitat,
augmentaven els béns i serveis dels ecosistemes. És a dir, un bé, per exemple, seria doncs, més producció, val? Tenir més quantitat d'herba en el nostre prat. O tenim herba de més qualitat. I un servei seria, per exemple, doncs, mantenir la fertilitat del sòl, regular la disponibilitat hídrica, etc. Bé, com comentava, tots aquests experiments s'havien fet amb plantes de prats naturals, vull dir, coses que trobes per la natura, no són plantes ni seleccionades, ni són plantes necessàriament molt productives. I el que ens va cridar molt l'atenció, i que no ens esperàvem, és que les nostres barreges, la diversitat sembrada, comparada amb els monocultius, sempre ens proporcionava molts més béns i serveis que no pas els monocultius. I això que estaven treballant amb plantes seleccionades per tenir una gran productivitat. No estaven treballant amb plantetes del camp que es troben així tal qual, sinó realment estaven treballant doncs, amb raïgràs, amb alfals, etc. Plantes que han estat seleccionades pels humans per tenir una màxima productivitat. I les barreges sempre ens donaven més béns i serveis en comparació amb els monocultius. I l'altra sorpresa va ser que cada vegada que miràvem un servei trobàvem un benefici de la diversitat sembrada. Tant si miràvem la productivitat, com si miràvem la resistència a la invasibilitat per males herbes, com si miràvem algunes plagues, etc. Sempre trobàvem uns beneficis d'aquestes barreges en comparació amb els monocultius. Bé, aquesta és una mica aquesta història. A partir d'aquí hem fet altres experiments en el nostre laboratori que han confirmat, també hem mirat gasos d'efecte hivernacle, etc. La Mercedes us ho explicarà amb més detall. I seguim amb aquesta línia perquè ens sembla molt interessant i pensem que pot ser una eina molt important de cara a moltes coses, però entre elles, en un moment crític pel medi ambient i per la humanitat en general, doncs, seguir en aquesta línia, pensem que aquestes barreges poden ser unes eines tant per la mitigació com per la adaptació al canvi climàtic. I jo no diré més, excepte agrair-vos a tots la vostra participació, també als nostres hostes, al DARP particularment, per haver promocionat aquestes jornades i als nostres ponents i a tothom. Moltes gràcies. Us deixo gràcies amb la Mercedes. Hola a tots. Un segon que intentaré tancar la càmera una altra vegada a veure si aconseguim almenys canviar la imatge. Bueno, ara em sembla que sí que em veieu. Una mica entretallat potser, però almenys em veieu la cara. Molt bé, doncs comencem amb la presentació de resultats. Doncs com, bueno, el projecte Farratgem és un projecte de transferència el qual pretén transferir el coneixement generat gràcies a la recerca, tal com comentava la Teresa, però també gràcies al treball fet per al sector agroramader i al treball d'experts en la matèria en matèria de les avantatges que presten les barreges farratgeres. Bé, en el nostre context, la producció de farratges és molt important, ja que entorn al 60% de la producció agrícola es dedica a la producció ramadera de forma directa o indirecta. Però s'ha detectat que el conreu tradicional d'unes poques espècies en forma de monocultiu pot comportar una sèrie de problemes ambientals, com és, per exemple, un empobriment del sòl, una alta dependència de fertilitzants i aigua, també emissions de gasos d'efecte hivernacle, i tot plegat fa que la producció de farratge sigui vulnerable al canvi climàtic.
Per tant, és rellevant treballar per la sostenibilitat del sector i mitigar els impactes ambientals negatius fomentant la diversitat dels sistemes farratgers. I és que quan amb una barreja incrementem la diversitat d'espècies, el que fem alhora és incrementar la diversitat de trets funcionals, ja que les diferents espècies presenten morfologies diferents, amb fulles diferents, formes de fulles diferents, arrels diferents i diferents estratègies en l'ús i captació dels recursos, el qual resulta en un ús complementari i més eficient dels recursos disponibles i ens permet optimitzar les funcions i serveis que l'ecosistema pot oferir. Una de les avantatges més destacades, com bé ha introduït la Teresa, és un clar increment en la productivitat de les barreges en comparació amb els seus respectius monocultius. En aquest experiment que ha introduït la Teresa, que es va realitzar en 31 zones experimentals diferents, es va comprovar un increment en la productivitat en les barreges més gran que en els monocultius en un 97% dels casos. Un d'aquests camps experimentals en qüestió es va ubicar aquí a Catalunya, on efectivament es va veure un increment en la productivitat de diferents combinacions de barreges en comparació amb els monocultius, especialment notable en el moment de màxima productivitat del cultiu. També s'ha observat que la màxima productivitat s'assoleix quan es combinen les diferents espècies presents a la barreja d'una forma més o menys homogènia i, per exemple, tal com podeu veure en aquest gràfic, on veiem la productivitat en funció de la combinació de tres espècies típicament farratgeres, la màxima productivitat, que és aquesta zona d'aquí, s'assoleix entorn a aquesta homogeneïtat de la barreja i és especialment beneficiosa la presència de lleguminoses per potenciar encara més aquesta productivitat. Ara bé, tot i que incrementa la productivitat, és important destacar que aquest increment en la productivitat no suposa un increment en la quantitat de males herbes, ja que també s'ha comprovat que les barreges presenten menor invasibilitat per males herbes que els respectius monocultius. I, a més, d'altra banda, quan a la barreja tenim presència de lleguminoses, cal destacar que incrementa la qualitat farratgera de totes les altres espècies presents a la barreja, també. Com podeu veure en aquest gràfic, quan es va incrementar la proporció de lleguminoses, el contingut de nitrogen en els cereals que acompanyaven a les lleguminoses en la barreja també va incrementar notablement fins a una proporció de lleguminoses d'entorn al 50%, a partir del qual el contingut de nitrogen es va començar a estabilitzar. Això és molt interessant, ja que podem pensar en una barreja ideal per optimitzar tant la productivitat com la qualitat farratgera. En aquest cas concret que us estava explicant, aquesta barreja ideal es va assolir amb un contingut de lleguminoses entorn al 50%, on es va optimitzar la productivitat i la qualitat farratgera, però val la pena estudiar cada cas concret, ja que aquests percentatges poden variar una mica en funció de les condicions ambientals i de les espècies més adaptades a les condicions locals. També la presència de lleguminoses a la barreja incrementa notablement el contingut de nitrogen al sòl, ja que com podeu veure en aquest gràfic, el contingut màxim de nitrogen es va assolir en aquesta zona d'aquí, no? On tenim barreja, però les lleguminoses estan presents de forma important. I això és molt interessant, ja que, a més d'evidentment afavorir la productivitat de la barreja en qüestió, presenta avantatges per al conreu que posem després de la barreja, ja que aquest es pot beneficiar d'aquest increment en la fertilitat del sòl. De fet, tal com veurem després, alguns dels nostres ponents
També destaquen que ells han observat que, per exemple, al posar un panís després d'una barreja de cereal amb lleguminosa, aquest panís presenta una productivitat més elevada. Un altre avantatge interessant és una major assimilació de CO2, ja que quan la barreja està present, com és més productiu el sistema, hi ha més assimilació de CO2 i, per tant, incrementa la capacitat d'embornall de CO2 de l'ecosistema. Això ho veurem en més detall quan presentem un dels nostres camps experimentals en el qual hem avaluat aquesta capacitat d'embornall de CO2 de les barreges en comparació amb els monocultius. I també hem observat que les barreges poden minimitzar les emissions d'altres gasos d'efecte hivernacle, com és el metà i el N2O en comparació amb alguns monocultius. Finalment, també destacar que les barreges també s'ha vist que fan un ús més eficient de l'aigua, ja que al tenir una major disponibilitat de nitrogen, tot el sistema es pot beneficiar d'aquest nitrogen i presentar una bona productivitat tot i tenir unes condicions restrictives d'aigua. De fet, tal i com podeu veure en aquest gràfic, es va comparar l'ús de l'aigua en blat per plantat en monocultiu en comparació amb el blat plantat amb diferents lleguminoses i es va veure com efectivament aquest blat feia un ús molt més eficient de l'aigua al estar combinat amb les lleguminoses. Bé, doncs, per acabar amb la part de resultats des d'una visió més acadèmica, ens agradaria presentar els resultats d'un experiment que estem portant a terme al Laboratori d'Ecologia Funcional i Canvi Global, en el qual hem avaluat el potencial de diverses combinacions farratgeres per captar CO2 en comparació amb monocultius de cereal. El nostre camp experimental està ubicat en un prat de dalt de gestió intensiva a prop de Solsona. I en aquest prat es fa una alternança de diferents cultius, alternant cereals plantats en monocultiu amb barreges de cereal lleguminosa. A més, cada any, un cop el prat és dallat, la vegetació que rebrota és pasturada de forma extensiva per un ramat de vaques. A més, el prat està equipat amb una estació de mesures permanents i aquest equipament el que fa és mesurar en continu com és l'intercanvi de CO2 entre l'ecosistema i l'atmosfera. A més, mesura una sèrie de variables ambientals com és la temperatura, la precipitació, la radiació. I aquesta informació ens permet fer models per predir quines són les variables que estan influint en aquesta dinàmica de forma més notable i avaluar si l'ecosistema s'està comportant com un embornall o com un emissor de CO2. Bé, doncs, gràcies al seguiment que portem fent en els darrers anys, hem pogut observar com clarament els anys en els quals hi ha barreja de cereal lleguminosa, el sistema és més productiu que quan hi ha monocultiu de cereal i, per tant, capta més CO2, tant quan fem el balanç anual com quan mirem només la fase de creixement fins al moment del dall. Aquest increment en la captació de CO2 es deu d'una banda a que les barreges de cereal lleguminosa fan un ús més eficient de la llum gràcies a una major disponibilitat de nitrogen i, per tant, presenten unes taxes de fotosíntesis més elevades i, d'altra banda, a que un cop es fa el primer dall hi ha un rebrot molt més acusat de la vegetació, el qual es pot aprofitar pel remat, com és en el nostre cas, o bé es podria fer un segon dall. I aquest rebrot de la vegetació també afavoreix clarament un altre pic de captació de CO2, incrementant així el balanç net anual de CO2.
Molt bé, doncs fins aquí l'exposició dels nostres resultats i a continuació comptarem amb el testimoni d'empreses del sector agrícola que ens transmetran el seu coneixement en l'àmbit de la producció i comercialització de farratges. En primer lloc, comptarem amb el testimoni de l'Anabel Salvador i el Raül Palau, tècnics de cultius de farratges de Semillas Fitó, que ens explicaran quines són les fórmules farratgeres que Semillas Fitó comercialitza. Seguirem amb l'Anna Martí, gerent, i el Ricard Brascó, tècnic de Semillas del Sol, els quals també ens explicaran la seva experiència com a empresa especialista en llavors farratgeres. I, per acabar, el Jaume Areny, la Marga García i el Josep Maria Pasqual, de l'empresa Aldara Europe, ens transmetran la seva experiència en el sector com a especialistes en transformació i venda de farratges. Bé, doncs donem pas al primer vídeo. Un segon, sisplau. Bé, el meu nom és Anabel Salvador Sánchez, sóc enginyera agrònoma i treballo al departament de farratgeres de l'empresa Semillas Fitó. Aquesta empresa va ser creada el 1880, però no va ser aproximadament fins als anys 60, quan l'empresa va començar a treballar amb cultius farratgers, principalment va ser amb raigràs i amb alfals. Des de llavors l'empresa ha anat introduint varietats de referència al mercat, els com són el raigràs Trinova, el raigràs anual Trinova, i també l'alfals Victòria, que és una millora de l'ecotipus Aragó. Llavors, dins del cultiu de farratgeres tenim dos grans grups. Ens trobem amb la família de les gramínies i la família de les lleguminoses. Llavors, les gramínies principalment ens aporten producció i les lleguminoses, a part d'aportar-nos producció, tal com és l'alfals, també ens aporta una elevada qualitat degut a la proteïna que les componen. Llavors, nosaltres vam incentivar i vam començar a treballar amb les fórmules farratgeres Fitomix per tal de poder aportar als nostres clients, ramaders i agricultors, aquestes dues característiques principals, és a dir, la producció de les gramínies i la qualitat de les lleguminoses. Llavors, va ser llavors quan es van crear les fórmules Fitomix, que es van començar a impulsar principalment fa uns 10 anys. Llavors, les fórmules, en aquests moments, ocupen el tercer lloc en la facturació de les farratgeres dins de l'empresa. Per tant, és un producte en el qual vam anar introduint i el consum, per part dels nostres clients, ha anat incrementant, degut a que presenten diferents avantatges. Llavors, els avantatges que ens aporten les fórmules farratgeres, si les comparem amb el cultiu de monoespècies, són: obtenim una major producció, és a dir, si comparem amb el cultiu d'una monoespècie, obtenim una major producció. Aquesta producció també és d'una major qualitat, pel que comentava anteriorment, pel tema de la proteïna. I aquesta qualitat i aquesta proteïna també fa que obtenim un farratge que sigui més palatable i més digestible per al bestiar. Llavors, tampoc no ens hem d'oblidar de la part ambiental, perquè aquestes lleguminoses el que ens fan és ens aporten nitrogen atmosfèric al sol, degut a la fixació d'aquest nitrogen per part de les lleguminoses. Després, la duració, si parlem de prats permanents, la duració d'aquests prats és més prolongada, dura més anys, degut a que les diferents espècies que les componen tenen diferent perennitat. I llavors també disminuïm el risc d'aquests cultius. És a dir, si només sembrem un monocultiu, si tenim qualsevol factor extern que ens pot afectar el cultiu, doncs, si tenim només una monoespècie, aquest cultiu es pot veure afectat. Però si treballem amb diferents espècies, segurament responen diferent a aquest factor extern de diferent manera. Llavors, no assegurem una producció òptima del cultiu, però sí una producció.
Llavors, nosaltres, per tal de recomanar aquestes fórmules farratgeres als nostres clients, treballem amb diferents factors. Un dels factors és la zona agroclimàtica en la que ens trobem. Per tant, no és el mateix que nosaltres fem una recomanació aquí a la zona del Pla de Lleida o a les Deeses d'Extremadura. L'altre és el tipus de sol, és a dir, si ens trobem amb uns sols bàsics o àcids, i també la textura d'aquest. Després, la finalitat, és a dir, si és per pastoreig o si és per sega, i si és per sega, si també hem de fer aport en verd, o si és per dall, també si és per enificar o per ensilar. I la duració, és a dir, si volem una fórmula de duració d'un any o si volem una fórmula permanent. Llavors, junts amb tots aquests factors, nosaltres disposem de diferents games de productes. Llavors, nosaltres fem la recomanació als nostres clients, però a part del producte que ells i nosaltres els recomanem, hem de tindre un punt molt important en el qual treballem i fem incís, és en el moment de dall. És a dir, el moment de dall és un factor molt important per obtenir una bona qualitat del producte. No només del producte que nosaltres sembrem, però hem de tindre en compte el moment de dall. Llavors, junt amb tots aquests factors, tal com he dit, fem la recomanació i ara el meu company i tècnic d'aquí de Semilles Fitó, Raül Palau, us explicarà les diferents games de productes que nosaltres treballem, que serveixen per abastir les necessitats de la península, diguem, i d'altres zones. Nosaltres podem dividir les nostres fórmules farratgeres en dos grans grups. Primerament, les fórmules anuals, en el qual diferenciem les energies i les turbo, i les fórmules plurianuals o perenne, en el qual distingim la permanent o les auto. En el primer gran grup de fórmules anuals ens caracteritzem per la gamma Energy, que és una gamma composta principalment de cereals d'hivern, que ens dona una gran productivitat i adaptabilitat en totes les zones agroclimàtiques. A més, ho podem realitzar en un sol dall. A continuació, en les fórmules anuals tenim la permanent, que ens proporciona, gràcies a regrassos anuals i vesses, un alt contingut en proteïna. A més, podem realitzar més d'un dall. En el segon gran grup de les fórmules plurianuals ens caracteritzem per les permanent. Les permanent són una composició d'espècies plurianuals com la festuca, dactilo, fleo i regrassos plurianuals, entre moltes altres, que ens proporcionen diferents dalls en diferents èpoques de l'any. Està destinat principalment a pastoreig. Ja per últim, tenim la formulació auto, que ho limitaríem molt més en zones molt més àrides, amb una pluviometria d'uns 300 mil·límetres per any, i té una gran capacitat d'autosembre, ja que això farà que perduri durant molts anys a la nostra explotació. Bé, un detall que no m'agradaria passar-lo per alt seria el poder implementar un segon cultiu després d'una de les nostres formulacions farratgeres. En aquest cas, com podeu veure aquí, tenim un cultiu de blat de moro sembrat després d'un cultiu precedent d'una de les nostres formulacions, en aquest cas és la Energy Rústic, i aquí l'agricultor ha pogut sembrar un cultiu de blat de moro a finals de maig després de la nostra formulació. Aquí podeu veure una de les nostres varietats, com és l'Avanto, i això ens ajudarà a que puguem tindre un secatge ràpid i unes altes produccions. Moltes gràcies, Anabel i Raül, per la vostra entrevista tan, tan interessant i explicativa. I donem pas a Semilles en Sol. Doncs soc l'Anna Martí, fa 2 anys em vaig incorporar al projecte del Solc com a gerent.
amb la missió doncs, de modernitzar una empresa familiar amb molta tradició i donar-li doncs, un caire diferent i més modern. L'objectiu és bàsicament conservar tots els valors i la cultura de l'empresa, la cultura doncs, del sacrifici, de la proximitat, que està a prop de camp, doncs, conservar tots aquests valors inherents a la pròpia empresa i del seu fundador, donar-li un aire més nou, més modern, i durant aquests, sí, és cert que durant aquests dos últims anys el que hem aconseguit, hem renovat l'equip, tenim un equip molt jove, amb molta il·lusió, doncs, que ens permet afrontar molts projectes, un equip paritari. La veritat és que en els dos últims anys el que hem aconseguit a l'empresa ha sigut modernitzar-la, automatitzar totes les línies de producció i, sobretot, mantenir la cultura i l'essència de l'empresa, que, com us dic, és l'atenció personalitzada. És el que el tamany de l'empresa ens permet tenir una atenció molt personalitzada als nostres clients. A diferència de grans empreses, doncs, aquesta proximitat, aquesta confiança, doncs això encara nosaltres ho podem permetre i crec que és la nostra avantatge competitiva respecte a grans empreses del sector. No fa gaire, aquest any vam actualitzar també la nostra pàgina web, que estava força obsoleta, i vam canviar l'eslògan. No? L'eslògan fins ara era com experts en farratgeres o un eslògan més neutre, i a partir d'aquest any l'eslògan és sembrant qualitat des de 1976. Per què? Doncs perquè realment la qualitat és el nostre estàndard i perquè sobretot volem, el que us deia, no? Agafar una mica la tradició de l'origen de l'empresa, sense perdre aquesta tradició, ser capaços d'innovar doncs, i de donar doncs, el servei i la proximitat que es mereixen els nostres clients. Les nostres llavors es seleccionen, es netegen i un cop netes se'n saquen i es certifiquen, sempre garantint doncs, la màxima qualitat que és l'estàndard de l'empresa. Bona tarda, soc el Ricard Brescó, tècnic de Llavors del Solc, una empresa situada a Calmaselles, fa més que porta uns 50 anys treballant amb llavors farratgeres, on principalment treballem doncs, amb la llavor de rei gras, festuca, alfals, bresses, pèsols, cibades farratgeres, cibades normals, cibades sàtives, i estem treballant contínuament en la millora d'aquests cultius per a treure noves varietats de les quals s'adaptin millor a les circumstàncies actuals de la demanda per part d'alimentació dels vaquers com per part dels productors de farratge. Estem treballant contínuament en la millora dels cultius i traient noves varietats, cada cop en tenim registrades més. Actualment tenim 2 de rei gras, 3 d'alfals, 2 de festuca, 4 de vessa i 2 de pèsols. I en el registre tenim també 3 cibades, 2 estribordes i 2 satives i treballem contínuament en la millora. Tant per fer una millor qualitat de farratge com per poder treure unes bones produccions en els diferents climes que tenim en el nostre país. Els avantatges principals que té el nostre sector és que són les farratgeres, considerem que és un cultiu essencial tant com per la millora del sòl com tant en estructura com fertilització. En el cas de, per exemple, regràs i la festuca tenen una gran capacitat de retornar terra i fer-se el cultiu en sistemes on serien bastant extrems, tant com en entollament com en salinitat, mentre que en la part que els correspon a les lleguminoses doncs podem destacar doncs, la millora tant estructural com la millora en fertilització, ja que com bé sabem, doncs les lleguminoses tenen la capacitat de fixar el nitrogen atmosfèric gràcies als seus bacteris que tenen les rels i tenen aquesta capacitat que després amb el proper cultiu, com bé sabem, les agraeix. A part de les nostres varietats, també ens caracteritza doncs, el fet de tindre un catàleg ampli de fórmules farratgeres, on es tracta de fer una combinació òptima per a l'agricultor, tant en el tema alimentari com per buscar pues, una bona quantitat de proteïna i digestibilitat, com bé buscar un rendiment amb farratge per la gent que pues, ve el venu o el deshidratador. Entre les nostres gramínies farratgeres pues, trobem el rei gras i la festuca, que són dos grans productors de farratge,
que tenen una gran capacitat productiva com una gran qualitat de farratge, ja que té, segons el moment de tall, pues, tenen un altre contingut en proteïna, molt valorat en la ramaderia, i que a més, a part de tindre aquesta capacitat productiva, és capaç de desenvolupar-se en sòls que segurament altres cultius, com podrien ser els cereals, no tindrien aquesta capacitat de treure un rendiment. Aquestes farratgeres també tenen, gràcies al seu aparell radicular, en aquests tipus de sòls que són més complicats de treballar-hi, tenen la gran capacitat de, en els primers 10 centímetres, 10-15 primers centímetres de sòl, acumular una gran quantitat de matèria orgànica que el proper cultiu ho agrairà de forma. Després de les gràmines farratgeres, el nostre gran món on treballem són les lleguminoses, on destaca l'ou fals, on hi treballem, doncs, amb l'ecotip Aragó, que és el comú aquí a la Vall de l'Ebre, com bé coneix tothom, i dues varietats que són millores. Una millora tant en producció com l'altra una millora més en qualitat de farratge, que tenim, doncs, per l'Alcor, que és una varietat on és millor, és més productiva que l'ou fals Aragó, i l'Alcanar, que té una millor qualitat de farratge. A continuació, nosaltres tenim un pèsol farratger que s'anomena Montrevell, que està molt adaptat a la zona i que té una gran capacitat productiva en forma de farratge, amb un gran contingut en proteïna, que això està molt valorat per la ramaderia. En quant també a pèsol, tenim el pèsol Vilot, un pèsol en gra, que estem desenvolupant des de fa pocs anys, que encara està en les seves fases prèvies a la multiplicació, però que és un pèsol molt ràpid i que en aquesta zona on estem considerem que s'adaptarà molt bé a la doble collita, ja que és un pèsol molt primerenc que vindria, doncs, la primera setmana de juny, i això permetria fer una segona collita. Ja estem multiplicant el nostre pèsol per gra, que és el Vilot, que és un pèsol de cicle molt curtet que està molt ben adaptat a la doble collita que es practica aquí a la Vall de l'Ebre, que gràcies al ser una lleguminosa, el segon cultiu, que en aquest cas pot ser panís o un girassol, pues, li anirà molt bé la rotació amb una lleguminosa per poder treure el màxim rendiment. A continuació, doncs, nosaltres també treballem amb les veces, que podem destacar, doncs, les veces satives i les veces villoses, que estan molt ben adaptades al nostre clima. Tenim, doncs, en el cas de veces villoses tenim la Montsià, i en el cas de les satives, doncs, tenim la Ruth, la Núria, l'Amèlia, i ara hem registrat una nova varietat que és Jubitès, i que actualment en el món de les fórmules farratgeres lligades a una cibada o un triticale o un sègol o alguna gramínia que sigui de tutor, tenen un gran potencial productiu tant en el tema de quantitat de farratge com en el de qualitat. En quant a les fórmules farratgeres, un tema que hem desenvolupat des de molts anys aquí al sol, tant l'Enric, que ja portem molts anys treballant aquí, i les ha anat adaptant perfectament al nostre clima, podem destacar bàsicament, les podem classificar en tres tipus, que són les anuals, les plurianuals i les cobertes vegetals. En el cas de les anuals, es tracta de fer una fórmula farratgera que amb un contingut de gramínies, un contingut de lleguminoses que estigui equilibrat i tindre el millor rendiment tant en quantitat com en qualitat de farratge, perquè així fer el màxim aprofitament possible. En quant a les plurianuals, es tracta de... són praderes, acostumen a ser praderes, on es fa una sembra perquè dura 5, 6 o diversos anys de producció, perquè normalment acostumen a ser un pastoreig i que els animals tinguin aliment durant tot l'any. I finalment, les cobertes vegetals, es tracta de fer una sembra normalment entre cultius, entre arbres fruiters, vinya o olivera, per tal d'evitar les pèrdues que ocasiona l'erosió del sòl per l'aigua i millorar tant d'estructura com de fertilització. Moltes gràcies, Anna, i moltes gràcies, Ricard, per la vostra entrevista. I donem pas a Dara Europe. Mm-hmm.
meu nom és Jaume Areny, sóc un tècnic de camp de l'empresa Aldara Europa. Som una empresa que ens dediquem a la producció i comercialització de tot tipus de farratges, preferentment el fals, i en aquest cas el que em demana és parlar-vos una mica de les barreges que fem de lleguminoses farratgeres. El tema de la nostra introducció al camp de les lleguminoses farratgeres ve degut a diferents esdeveniments. Primerament, lo normal que es feia era la barreja vessa cibada de tota la vida. El que passa que degut a circumstàncies de requeriments per complir la superfície d'interès ecològic, nosaltres vam veure que amb la manera d'afegir aquesta barreja pèsol teníem un producte amb més qualitat i que a l'hora de tindre una inspecció visual es veien molt més les lleguminoses que formaven part d'aquesta barreja. També d'uns anys cap aquí ens dediquem a la comercialització de panís farratger deshidratat i el tema de les barreges amb lleguminoses i cereals ens hauria el ventall de les dates de sembra del panís farratger. Això ens ajudava a poder tindre una temporada molt més llarga de l'ensilat del panís farratger. Una mica, degut a aquestes circumstàncies, és a les que estem al món de les barreges de lleguminoses amb cereals. Dintre d'això, nosaltres treballem cada vegada més barreja de més espècies, perquè els que ens trobem, com tots sabeu, al món de l'agricultura, que cada any és diferent. Llavors, en un principi vam afegir solament pèsol amb cibada, després hem treballat amb dos tipus de cibades, l'avena sàtiva i l'avena estrigosa, que ens proporciona diferents moments de tall. Hem treballat també amb barreges amb dos tipus de vessa, la vessa sàtiva i la vessa villosa, que aquesta última també ens ha proporcionat potser més allargament de temps de collita perquè es manté més temps verda. I a partir d'aquí també hem afegit triticale com a tutor i estem mirant algun tipus d'ordi també perquè faci de tutor. Sempre les barreges que nosaltres treballem compleixen que tenen més d'un 50% de lleguminoses. Normalment, ara últimament, inclús acabem barrejant dos tipus de pèsol, un farratger i un altre de gra, per intentar obrir aquest ventall de temps de recollida i també d'inclemències meteorològiques, perquè els que ens trobàvem a vegades és que, segons el tipus de sol, doncs, potser molta pluja afectava molt al pèsol i no afectava a la vessa, o al revés, o anys com aquest any, que doncs, bueno, ha sortit molt bé tot i les produccions són altíssimes. Ambientalment, el que ens aporta el nitrogen, el que ens aporten les lleguminoses, fan que de cara al panís farratger doncs, treballem amb menys unitats de nitrogen, que estem en una zona vulnerable i això és important per nosaltres. També el fet de que les lleguminoses deixen un sòl doncs, moltes vegades millor estructurat i això es nota a l'hora de poder fer sembres directes o fer sembres amb mínim laboreig. I, bueno, són avantatges que ens aporten el tipus de fer aquestes barreges. També no ens enganyem, anem a intentar aconseguir una màxima productivitat, que això ens aporten els cereals moltes vegades. I també el fet de barrejar diferents tipus i diferents cicles ens fa el que he comentat abans,
que s'allargui el moment de la sega, no? Perquè la problemàtica d'això és que les collites són en un moment de primavera que a vegades el temps no ens acompanya per fer la collita al moment oportú. I llavors les barreges de productes ens donen un ventall més gran de temps per poder recollir en condicions. Cada any introduïm noves barreges, s'introdueixen, bueno, barreges en diferents proporcions de les mateixes lleguminoses o inclús dels mateixos cereals, i bueno, i busquem inclús, pues, a lo millor un tipus de producte que algun client ens ha dit que s'estima més que no tingui aresta o que no tingui tanta lignina la canya. Bueno, moltes vegades a partir d'una demanda del qui compra, pues, bueno, intentem provar-ho. El que passa que, clar, amb dades d'un any no es pot dir res. Sempre estem parlant que hem de tindre dades de 2 o 3 anys per poder fer o donar un resultat o concretar un tipus de barreja per una característica determinada. Jo soc Josep Maria Pasqual, formo part de l'equip de camp. Llavors, quina és la nostra feina? La nostra feina és molt bàsica. Ens demanen uns productes i nosaltres hem d'alimentar les fàbriques que hem de fer el que ens demanen. Això és bàsicament el que fem nosaltres. Què fem? Bueno, doncs fem tot el tipus de farratges i ja, d'un raig cap aquí doncs fem barreges perquè hem de complir amb la PAC i llavors, com que és un producte que també ens va bé, doncs llavors intentem lligar-ho tot. A partir d'aquí, què fem? Ja et dic, nosaltres el que fem és el que les fàbriques ens demanen. Bueno, el que vendes ens demana. No sempre va ben lligat, perquè ens demanen una cosa quan no la podem fer, però bueno, hem de preveure i estar una mica lligats. Dit això, com són aquestes barreges? Bueno, diferents. Depèn del mercat que ens ho volen demanar. Hi ha mercats que posen palla amb aufals, hi ha mercats que posen fistuca amb aufals, hi ha mercats el que ens demanen, ho hem de subministrar. Llavors dius, en quina treballem més? La que la podem fer al camp, en el cas de les lleguminoses ho hem de fer al camp, evidentment, i en les altres portem els productes per separat, que és el que estan barrejant a fàbrica. Llavors ens diuen, per exemple, doncs hi ha el mix que en dieu altres, bueno, doncs nosaltres portem l'aufals, portem la festuca, portem la cibada, i ens fan les barreges a la proporció que més o menys us demana el client. Hi ha barreges, com el cas de la lleguminosa, que és un fet curiós, ho ha dit molt bé el Jaume, d'uns anys cap aquí, un sistema de la DUN, hi ha unes obligacions i llavors aquest tipus de barreges donen una sortida i a la gent que ens fa tot el farratge els donem la possibilitat de que ho vulguin complir la DUN. O sigui, donem una sortida per estar lligats amb el pagès. Què vol dir? Que si una persona ens fa un gènere per naltres, nosaltres som capaços, i ho podem fer, de donar-los aquesta sortida i complixen en el paperam, diguem-ho així. Bueno, és una cosa que mos funciona, mos va bé, s'ha creat de nou, el pagès està content perquè complix amb el seu i a partir d'aquí diu aquesta mos va molt bé, té aquesta festa finalitat. Llavors, clar, el camp és molt difícil, un any te sortirà més una cosa i un any te sortirà més bé una altra, perquè dius, jo sempre una barreja, segons com m'agrada el temps, predomina més. Si t'hi fixes aquí, veuràs que hi ha camps, tot i sent la mateixa, que es veu més una cosa que una altra. Nosaltres, en qualsevol barreja d'aquestes, vam començar, ja ho diu el Jaume, no? A fer unes barreges i llavors què anem intentant fer? Pues barrejar coses que ens complixin en la PAC, però que ens donin el màxim de producció. Per què? La producció nosaltres és molt bona, com més bé es guanya la vida el col·laborador que tenim, o en terres que portem nosaltres directament, o amb gent que ho tenim a tant el quilo, més content està tothom. I al final, si la gent no està contenta, es queden altres, i si no està contenta, buscarà una altra alternativa. Evidentment, el tipus de barreges, cada vegada anem provant diferents coses perquè mos quadri més, per poder agafar, i aquell pagès que mos té la confiança, doncs collons, al final el que busca és la rentabilitat. Dit això, és la simbiosis, no? L'estar connectats. Hem provat de fer silo amb barreges d'aquestes,
provarem de deshidratar, a veure com va, hem provat de fer moltes coses, però bueno, ho hem d'anar provant. Pensa que això, si n'haguéssim de fer molt, si tingués sortida com a silo, farem molt bo, si no pot ser sortida com a silo, com a farratge, mos entrem mal moment de fàbrica, hem d'anar jugant sempre una mica en el que podem fer, ni més ni menys. Pensa que en tot el món la mentalitat del pagès de la Vall de l'Ebre no hi és. És una cosa que l'Ofals té una manera de treballar que és totalment diferent del cereal, de la lleguminosa, de coses d'aquestes. Llavors, és la mentalitat que tenim amb anys d'experiència. Que la podem oferir al arreu del món? No, jo crec que no. Moltes vegades n'hem parlat a nivell empresarial i tenim un problema. Hi ha coses que és molt fàcil d'acostumar i hi ha coses que no és fàcil d'acostumar. I la cultura que nosaltres tenim no la voldríem deixar perdre, però clar, de vegades la joventut pensa d'una altra manera. I el tipus de treball de l'Ofals és totalment diferent d'un treball d'un món de cereal, d'un món de lleguminosa, d'un món totalment... és diferent. Molt bé, el meu nom és Marga García, estic al Departament de Ventes. En principi faig el mercat de Mediterrani, Àsia i anem cap a Sud-amèrica. I normalment el que ens solen demanar els clients, el que solen vendre és farratge. Farratge en paques, farratge en pele, depenent dels requeriments que vulgui el client o el país en si. És a dir, ara el mercat asiàtic està brutal, a nivell de paca petita, de farratge, palla... El que ens ha ajudat molt és que si ens basàvem només en el farratge, la temporada de maig a novembre, i ara fent el blat de moro, en principi durem fins al desembre, o sigui, tenim ventes i ens solen comprar això, tenim requeriments de compra de gener a desembre, i així podem cobrir un mercat molt més ampli, que no ens limitem només al farratge. També tenim molt requeriment de palla, festuca, altres grasses que en diem, etc. I llavors, inclús amb el pèl·let, és a dir, de maig a novembre faríem el que és farratge, que ja sabem que juliol i agost és el tope per fer un farratge de molt bona qualitat, de segon tall, i llavors ja ens n'anem, doncs a partir d'octubre fins a l'abril de l'any següent, ja ens hem obert més producte, com el maíz ensilado, que en diem, el pèl·let, ja sigui amb contenidors, amb sacs, independentment del que ens demani el client. Vale, ara el mercat de Corea està també molt, té un auge brutal i la paca petita té molta demanda. I ara intentarem obrir el nord d'Europa, que es veu que hi haurà una gran sequia aquest any, i diuen que són productors d'Ofals, sí, nosaltres també, però la nostra producció de paca petita i la qualitat està molt ben valorada als altres països. Exportació, l'Ofals d'aquí, d'Espanya, està molt ben considerat. Per tant, hi ha moltíssima demanda. Inclús ara i a Aràbia Saudí també hem obert un mercat sobretot de palla i de maïs, i de farratge, o sigui, sí, ens ha obert moltes portes. En principi, clar, degut a la demanda que tenim, a part del grup que ens demani aquests tonelades a l'any, allà ens tenim el GTM que en diem nosaltres, que és el mercat d'exportació. Clar, amb les 56.000 hectàrees que tenim, en principi no podem, d'acord? Per tant, intentem, o sigui, tota la Vall de l'Ebre, tot, i la zona de Castella, i allà comprem bastant producte també. Sí, intentem que tot sigui de la zona, però clar, la demanda és impressionant, però això sí, sempre és de qualitat, tot el que comprem és de qualitat. I el client ja saben per quin farratge necessiten segons per quins animals van destinats. Per tant, intentem, seria per exemple de l'Ofals el 16,5 de proteïna, fins al 20, que seria la premium. Després tenim el pèl·let, que el pèl·let també tenim des del 14, inclús del 12, fins al 17% de proteïna, o sigui, depèn de l'animal que va, el client ja t'ho demana. I ens basem sobretot en el requeriment del client. Intentem tenir un bon estocatge de tot i comprar de tot i produir, sobretot, aquest nivell de requeriments, perquè hi ha països especials. I et marquen realment el que volen, el que necessiten, si volen paca petita, si volen pèl·let, si volen el pèl·let el volen a granel, etc. És a dir, està molt ben definit. Ja ho saps ben bé el mercat que et requereix, saps el que els has de donar. Sí, normalment la nostra qualitat és bastant alta. I és que igualment, com que la producció d'Espanya és molt bona, no tenim cap mena de problema, no donem mala qualitat. Per tant, bé, servim bé. Moltes gràcies, Jaume, Josep Maria i Marga. I bé, a continuació donarem pas a les preguntes. També donarem pas al Jaume Areny del Dara Europe, que el tenim connectat, a veure si el podem activar. I també al Raül Palau de Semillas Fitó,
que també el podrem connectar per intervenir en el torn de preguntes. Un segon, si us plau, que poso que connecto els nostres ponents. Jaume, si et pots activar la càmera i el micro, si us plau. I a veure, Raül, un segon. Bon dia a tots. Sí. Els nostres ponents Jaume Areny i Raül Palau estan els dos connectats. Hola Jaume, què tal? Ens veus? Bon dia. Bon dia Jaume de Aldara Europe. Benvingut. I a veure si el Raül Palau de Semillas Fitó es pot connectar també. Ah, perfecte. Aquí en tenim. Molt bé, doncs ara donarem pas a les preguntes. Convido a l'audiència a que formuli les seves preguntes i entre tots intentarem donar resposta a aquestes. Molt bé, a veure, doncs sembla que tenim alguna pregunta ja. Sí, mira, ens comenten, barreges farratgeres perennes en zones amb poca pluviometria, menys de 600 mil·límetres i períodes secs relativament llargs, més enllà de l'alfals? És a dir, m'imagino que vols alguna suggerència d'una barreja farratgera que funcioni en condicions de poca pluviometria. Suposo que el Raül Palau ens pot poder contestar aquesta pregunta. Ai, no et sentim, no et sentim. Has d'activar el micro, sisplau. Em sentiu ara? Raül? Ah, sí. Em sembla que el Raül... Aviam, sí, estem... Per la pregunta que m'han formulat, aviam, sempre estem en el mateix dilema, no? Fórmules farratgeres amb zones de... amb secant, amb secants frescals, amb poca pluviometria. Depenem sempre del de dalt, de la pluviometria. Nosaltres tenim una formulació que és la permanent fresc, en la qual destaca la seva majoria de gramínies i està formulada principalment de festuca i regrassos. Com dic, aviam hem de pensar que també tot depèn de la pluja. Però sí, tenim alguna adaptada també a les zones. No sé de quina zona estaríem parlant, però en principi això. En el vostre cas no us puc ajudar perquè treballo en el rec. No, en el nostre cas sempre parlem de rec, o sigui, sempre estem treballant en rec. Molt bé. Perdona, Jaume, t'hem sentit molt fluixet. Ah, d'acord. Al final, perdó, Mercedes, al final amb el tema de formulacions, com que disposem de tantes formulacions, si algú vol algun tipus ja més precís en tema veritats i tema percentatge de formulació, o que ho comenti o que es fiqui en contacte amb nosaltres, no tenim cap problema a dir-ho. Sí, ja seria la segona opció. Nosaltres tenim fórmules amb stock, ja entrades a registre com a noms, i després, depenent la comanda, si és una comanda ja gran, se podrien fer formulacions a la carta. Diferents percentatges, ja a gust del consumidor. Molt bé. No sé si l'audiència té més preguntes, algun comentari, Teresa, Jaume. A veure, un segon, sisplau, a veure si sorgeixen preguntes.
Sí. Jo volia donar les gràcies per les vostres intervencions, que m'ha semblat tot plegat molt, molt interessant. Clar, es veu des d'un punt de vista diferent de com ho veiem els científics, no? Però clar, d'una banda has de tenir en compte el mercat amb el qual estàs treballant, no? I quins són els requeriments que t'estan demanant. I d'una altra banda hi ha el tema de que no sé fins a quin punt tu també pots influir en aquest mercat. És a dir, si tu tens una mica de marge per fer unes recomanacions, és a dir, doncs, potser tirar cap a les barreges poden tenir algun tipus d'avantatges, etc. No sé si això, no? Perquè, per exemple, han sortit diverses vegades, doncs, d'una banda doncs, fem aquest tipus de barreges i les estem introduint, però també sembla que hi ha com clients que estan ja demanant-te, no? Un tipus de... Fins a quin punt teniu aquesta capacitat per influir sobre el mercat? Què penseu? És la pregunta va pels dos, eh? Una quantitat petita. I per l'audiència, si algú vol fer algun comentari, també em sembla bé. Requerit per algun mercat, no? O sigui, si té interès per algun client, quan primer només han buscat un tema agronòmic, diguem, o de major productivitat. I està clar és que és molt més fàcil funcionar amb una demanda que intentar crear una demanda. Perquè sobretot quan estem treballant en mercats tan globals i tan dispars, doncs, bueno, suposo que la capacitat comercial que tenim no és prou important per crear demanda, sinó que el fàcil és satisfer requeriments. Penso que aquest és el... Hi ha casos, no? Casos famosos, no? En els quals bueno, els clients tenen unes demandes, però també de vegades els clients no són conscients de totes les possibilitats, no? Que poden haver. Per això una mica ho comentava. Per exemple, estava pensant en el cas de... Bueno, hi ha diversos casos, no? que heu comentat, però, per exemple, barrejar les espècies a posteriori, no? Després d'haver... No fas la barreja en el camp, sinó que després barreges espècies, no? Bueno, això és una via, però no necessàriament ha de ser... potser perds algunes propietats que tindrien haver-les fet créixer juntes, no? I potser això la gent no n'és conscient, no? Per exemple, vèiem abans en el treball de la que us ha presentat la Mercedes, que el fet de barrejar-les, les espècies en el camp, pues feia que cereal tingués una proporció més elevada de nitrogen, no? El qual donava a la barreja més qualitat. I això, si ho fas a posteriori, es perd, no? Si ho fas després. Clar, jo no sé fins a quin punt és responsabilitat de tots pues, de que el client agafi aquesta responsabilitat i aquest aprenentatge. I un 40, perquè potser pues, aquest any la lleguminosa, no sé què, o el rei gras s'han tollat i llavors és clar, el fet de fer aquestes barreges a fàbrica assegura que la proporció sigui exactament la que has venut. Llavors, bueno, aquí hi ha això, no? Moltes vegades un tema de que el qui compre conegui realment la forma de producció per, bueno, tindre clar que pot ser que en certs moments les proporcions no siguin les que exactament s'han sembrat, per dir-ho d'alguna manera. Les que, sí.
Sí. Perdona. Aquí, perdona, també fem referència una mica al que havia el Jaume, que ha dit una paraula molt clau, és la climatologia. Tu també abans has parlat de tendència o quina manera podíem influir també amb el tema de les barreges. Jo també et diré que a part de la climatologia juga molt també la zona, és a dir, el tema de les sembres, depenent en quina zona, aquí possiblement a la zona de Lleida. Ostres, no, em sentiu bé? Aquí a la zona de Lleida, pel que fa a barreja, està tendint molt la barreja anual, barrejada amb lleguminosa i gramínies, en aquest cas, i en la qual estan buscant això, no? El benefici que pot donar la lleguminosa al cultiu següent, que principalment és un blat de moro, i llavors al final també a la zona de Girona, doncs Girona o aquests secans frescals de la part nord de Catalunya, doncs estan buscant una mica més la qualitat i la durabilitat d'aquests farratges. D'acord. Moltes gràcies. Sí, molt interessant i em feu pensar més i tinc més ganes de xerrar encara. Però un tema que heu comentat també molt interessant és el tema de la Unió Europea, no? De que té unes regulacions i proposa doncs, augmentar les barreges, no? Afavorir les barreges. A mi m'agradaria pensar que això ha vingut una mica com a conseqüència d'aquest experiment que vam fer, no? Que era de, bueno, espero que els policy makers, no? els que es dediquen a fer política, se n'enterin dels estudis dels científics, no? I realment aquest experiment va ser molt sorprenent per la quantitat de resultats positius de les barreges que va donar. Aleshores, heu comentat dos temes que també en relació amb això m'interessa ressaltar. Un és el tema de que les barreges donen una major estabilitat en la producció. És un dels resultats que vam trobar, efectivament. L'estabilitat és molt important, però clar, aquesta estabilitat de vegades la tens amb una espècie o amb una altra. Vull dir, el que tu sembres i les proporcions amb el que tu sembres, depenent de l'any, del que hagi passat, etc., al final pots arribar a tenir unes proporcions diferents, no? Que és una mica el que estava comentant. Però a mi el que m'agradaria ressaltar sobre això és que en aquest experiment, en molts països, al final, en aquestes barreges plantades inicialment, van derivar cap a, no en el nostre cas, però sí en molts casos, cap a rei gras. D'acord? Però, el rei gras que havien plantat inicialment, havien sembrat com a monocultiu, no era el mateix rei gras que havia resultat com a conseqüència de la deriva de les barreges. D'acord? És a dir, que fins i tot, encara que el sistema al final derivi cap a un monocultiu que va passar en alguns llocs, les avantatges d'haver posat una barreja inicialment allà es mantenien. No sé si m'explico. I això potser és una cosa que cal tenir en compte, no? És una cosa que també ens va sorprendre molt. Encara que el sistema després derivi cap a una altra banda, les avantatges continues tenint-les. I fins i tot en el cas de que derivi cap a un monocultiu d'una espècie concreta, quan compares el monocultiu des de l'inici amb aquest sistema que ara tens el rei gras, no és el mateix rei gras. Les propietats que tens són més bones que si inicialment ja tenies un monocultiu. No sé si m'estic explicant bé, però clar, després falta que el que tu compri això ho valori. L'estabilitat augmenta, perquè és això, no? Una condició determinada de sol o de climatologia o de moment de sega,
doncs clar, fa que si tens més elements que poden tindre una producció òptima en aquelles condicions, doncs ens augmenta la productivitat. Clar, nosaltres sempre parlem de barreges anuals i com a primer cultiu. O sigui, la nostra experiència sempre és per després haver-hi un segon cultiu que majoritàriament és blat de moro, i el que sí que tenim clar és que bueno, aportem 50 unitats menys de nitrogen al proper cultiu després de les barreges. Mm. Si em perdones, també en el tema d'estabilitat, un cas que ens ha passat també ja no en qualitat, no? Sinó en moment de dall, és que nosaltres amb les barreges hem estat, no, tenim una barreja que és energy rústic, una barreja anual del 80% de gramínies i el 20% de lleguminoses. I les gramínies estan formades per triticales, cibada i regràs. I nosaltres hem tingut, abans no poder treure a la perfecció la barreja farratgera, hem tingut que canviar tres vegades de formulació, en aquest cas de varietat de triticale o de cibada, sobretot pel moment de floració, que això també influeix molt amb aquesta estabilitat que comentaves, no? El moment de floració, que tot floreixi al mateix moment a l'hora de tindre un dall més homogènic. Molt interessant. Sobre això que comentes i les formulacions, una cosa que m'agradaria en algun moment fer algun experiment, però que penso que el nostre marc experimental i sobretot després de modelització dels resultats, diguem-ne, no? És molt potent. I penso que es podria arribar a determinar, o sigui, moltes vegades, a veure, jo crec molt en l'empirisme, eh? I penso que el pagès sap molt perquè és la seva terra i sap el que li produeix i el que va i el que no va. I també penso que vosaltres pues, sou experts en barreges o en monocultius o el que sigui de llavors, no? Alguns dels ponents que hem tingut, i llavors sabeu el que us feu. Però moltes vegades les barreges es fan molt empíricament. I jo penso que la nostra aproximació podria permetre deixar una mica de banda l'empirisme, no? Perquè què aporta? Una de les coses que aporta els nostres experiments, aquest experiment que us comentava i alguns altres que hem fet, és que nosaltres comprovem diversos tipus de proporcions i després desenvolupem uns models que ens permeten veure quines d'aquestes proporcions són les més adients, val? Aquell triangle famós de la Merche. I això és una mica diferent de les típiques barreges quan van començar, que algun senyor pues, va comparar aquesta i aquesta i aquesta, però com has decidit que posaries el fals en tal proporció o tal altra, no? És una mica de dir, pues, vaig escollir això perquè penso que pot funcionar. I, en canvi, la nostra aproximació, jo penso que podria tenir una aplicació pràctica de dir, exactament, jo et puc dir, per un model, vista d'un tipus de clima determinat, quina és la barreja que t'anirà més bé o més malament, no? I, fins i tot, predir si hi ha una sequera i tenim pues, aquest clima, pues, a lo millor funcionarà més bé aquesta espècie que una altra. I aquest poder de predicció també és una cosa, és com molt potent, no? Això és una cosa que, bueno, de les coses que m'agradaria provar i que penso que podríem aportar en el sector, que podria ser una cosa útil, no? Com deia, respectant l'empiricisme, perquè penso que el dia a dia i el treballar amb les coses te dona molta informació en el cervell que de vegades pues, bueno, pot ser vàlida com la que et dona un model matemàtic. No sé si m'explico. Els números i un model que
el triangle aquest que heu presentat, doncs, bueno, ajuda a veure moltes més coses segurament de les que nosaltres veiem d'una manera pràctica. Al final hi ha una convergència, no? Perquè moltes de les coses que hem vist, vosaltres les heu vist també, no? Per altres. Però potser, estic pensant sobretot en el tema del canvi climàtic, no? Que és un tema molt important que està ja aquí i encara serà més potent, no? I potser aquestes eines ens poden ajudar, no? En aquest sentit, a fer aquestes prediccions o, bueno, pues això pot anar cap aquí o cap allà. Bueno, no ho sé, ho deixo aquí a sobre de la taula perquè, bueno, com a persona que treballo des de fa molts anys, també pel sector, no?, en certa manera... Sí, sí, no, i perdona que tallo, però realment pequem tots una mica de no beneficiar-nos els uns amb els altres o poder treballar junts, no?, l'àmbit públic amb l'àmbit privat, això que pugui servir de començament per poder treballar junts, perquè, com diria el Jaume, els números, a vegades nosaltres treballem molt amb prova i error o sobre experiència, no?, amb els nostres propis assaigs de manera interna o que ens marqui la PAC, però el tema números, el tema investigació, doncs és molt, molt útil per part nostra. Vols afegir alguna cosa més? No, res. Moltes gràcies per aquestes intervencions i bueno, simplement afegir que totalment d'acord amb les vostres aportacions i que em sembla molt interessant que gràcies a aquest projecte potser estem començant una mica amb aquest espai de transferència i de debat. I si no hi ha cap pregunta més, doncs tanquem aquí l'espai de preguntes i bueno, agrair moltíssim la vostra participació. Us despedeixo, Jaume i Raül. Moltes, moltes gràcies per connectar-vos i per les entrevistes tan interessants que ens veu donar. I tancarem aquí la sessió. Agrair finalment també la participació dels ponents que no han pogut estar aquí ara connectats, però que sí que han participat amb les entrevistes. I donar les gràcies al Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca i Alimentació pel seu finançament, també a la Universitat de Lleida i al Centre Tecnològic Forestal de Catalunya per la seva col·laboració i agrair-vos a tota l'audiència que estigueu aquí, que us hagueu connectat. Només comentar-vos que estem elaborant una pàgina web del projecte, el Farratgem, de la qual farem difusió quan estigui llesta a través de les xarxes socials i dels canals oficials. I aquí podreu trobar molta més informació, també. Gràcies. I si teniu algun dubte més, doncs també us podeu adreçar al meu e-mail, que el teniu aquí. Adéu, bon dia. I redit això, moltes gràcies i ens veiem a la propera.